I en plana d'economia encara coja la proposta d'Angela Merkel de lligar els sous a la productivitat. El Banc d'Espanya aposta aquesta setmana per deslligar els salaris de l'IPC i els experts també recomanen aquesta proposta. Ara bé, a Espanya els contractes són massa rígids. La taxa d'atur continua davallant a Alemanya, on en un any la xifra ha passat del 7,4 al 6,6%. Segons la cancellera Angela Merkel, la recuperació econòmica passa per l'austeritat salarial. Un model com el que proposa Angela Merkel va encaminat més aviat a que quan hi hagi un moment de crisi dins una empresa se puguin congelar salaris o inclús baixar, ajustar al nivell de productivitat de cada moment, i això significa que no hauria o que seria més dificultós fer acomiadaments. Un plantejament que no només proposa baixar els sous davant de la crisi, sinó també pujar-los quan la situació millori. Aquestes empreses que vagin bé puguin repercutir aquest fet en que els seus treballadors tinguin més salari, de manera que hi ha un incentiu claríssim per tot el sistema a que les empreses continuïn funcionant. És a dir, repartir la feina entre tots i retallar les jornades i els salaris si d'aquesta manera s'aconsegueix evitar acomiadaments. Un model molt difícil d'exportar a l'estat espanyol. Perquè a Espanya tenim un sistema excessivament rígid, on el model de contracte laboral és pràcticament molt marcat. Te marques les hores, te marques temps, te marca el salari i no hi ha marge de maniobra en la negociació del treballador en l'empresa. De moment, tant el govern com els sindicats rebutgen frontalment la proposta. Els empresaris de Balears, en canvi, aposten pel model alemany. Asseguren que lligar els sous a l'IPC no permet la recuperació i perjudica de manera indirecta els propis treballadors. Referir sempre als convenis col·lectius a inflacions passades, o sigui, és algo que és, des de tot punt de vista, no racional, perquè fa que es creï una futura inflació i a vegades va inclús aquesta inflació en perjudici dels propis treballadors.